Hola, veus, els pares i mares que porten els seus infants a les escoles bressol municipals de Lleida es mobilitzen juntament amb associacions de veïns i AMPEs per denunciar la decisió de l'Ajuntament de Lleida d'encarir un 151% la quota mensual de les escoles bressol municipals de la ciutat de cara al curs vinent. Això implica que la taxa mensual passarà dels 91 euros actuals a un màxim de 230. Tot això sense comptar altres serveis que aquest curs s'han creat o incrementat de preu, com ara el pagament de l'hora d'acollida al matí, la tarda i el menjador. A més, la Pairia també ha sorprès als pares i mares d'aquest curs amb la reducció de places en escoles bressol molt sol·licitades i l'eliminació d'algunes d'elles per al proper curs sense previ avís, com les escoles bressol Vailet i Grim, i deixant al descobert la zona del Clot sense escoles bressol municipals properes. Les famílies afectades per l'increment de taxes asseguren que la Pairia ha volgut fer un doble joc, d'una banda ampliant bonificacions de descomptes segons trams de rendes familiars, mentre que per l'altra banda augmenta els preus de forma abusiva. Els pares afectats asseguren que no es deixen enganyar amb les bonificacions, ja que calculant tots els trams o possibles bonificacions, tots acabaran pagant més. Les famílies afectades consideren que es tracta d'una mesura injusta que, segons la Pairia, només afectaria un 5% dels usuaris, però que en realitat afectaria a més d'un 75% de les famílies. Els pares asseguren que la realitat que hi ha darrere de tot això és que la Pairia vol que les famílies amb infants paguin la part econòmica de les escoles bressol que no ha rebut per part de la Generalitat i que aquesta està obligada a pagar perquè li ha ordenat el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Els pares i mares lamenten que l'educació dels més petits en temps de Covid, teletreball i problemes laborals i econòmics acabi reduint-se a que no és rendible. Les famílies afectades han iniciat una campanya de recollida de signatures al web change.org per sumar esforços. Entreu i signeu, si us plau. Moltes gràcies per la vostra atenció. Més notícies i més veus aquí, a la veu de Lleida. Fins aviat.